Bé, bona nit, bona vesprada a tots. És complicat, després de tots els ponents que heu vist i hem escoltat, així darrere d'ells i dir alguna cosa interessant. Jo avui vos volia contar, bàsicament, dos històries i una moraleja, una moralina. I és que estem acostumbrats, i els joves estan acostumbrats, que des de l'antiguitat, els clàssics, ja els romans i els grecs, unes generacions tiraren pestes dels joves. I hi ha relats o discursos de Cicerón dient que els joves romans tindrien que estar més per la tasca i menys de francatxela i de taverna i de jugar i d'anar amb dones de mala vida. Però és un clàssic queixar-se dels joves. Ha passat tota la vida i passarà tota la vida. Jo avui us vull contar dues històries i després traurem una mena de moralina. La primera història és la història d'uns joves que vaig conèixer per internet. Jo no els conec personalment. La segona història sí que conec personalment a la protagonista. Els joves que us vull presentar són estos. Estan així. Són alumnes, o eren alumnes, de l'IES La Bisbal de Girona. I se van marcar un objectiu per a l'assignatura de tecnologia. Construir, enlairar i recuperar un globus meteorològic. D'acord? Això significa construir un globus, tot l'aparell que hi ha baix, i llançar-lo a l'aire perquè puja fins a l'estratosfera, aproximadament entre el que veieu, entre 10 i 50 quilòmetres d'alçada. I, doncs efectivament, amb el seu professor se van proposar fer una cosa pareguda en esta quinyasi. Van fer els seus esquemes, van estudiar per internet maquetes de projectes semblants i van decidir fer este disseny. Perdó. I ho van fer de la manera que sabien fer-ho. Van fer l'electrònica, com podeu veure, hi ha una placa de coure amb una planxa, en això feien l'electrònica, van fer proves, van fer experiments, van dissenyar els seus propis components, van comprar alguns altres components. Penseu que el globus ixe tenia que comunicar-se per ràdio en terra, tenia que llançar la senyal de GPS a terra per a saber on estava, i tenia que tindre una sèrie de sensors de temperatura, externs i interns, i de pressió. Tot el que se van posar a fer-ho, efectivament, faena dins de l'institut, en el taller, van fer una sèrie de proves absolutament capdavantals perquè cal que aguanti la temperatura que hi ha a aquestes altures. A aquesta alçada, la temperatura està per baix dels 30 graus baix zero, per baix o per damunt dels 30 baix zero. Per tant, havien de fer un projecte, havien de construir un aparell que aguantés aquestes temperatures i seguiria funcionant. Una de les coses que van decidir és que havia de fer fotos, perquè només prendre mesures de temperatura o de pressió era molt avorrit. Però van comprovar que si la càmera de fotos enviava les fotos en temps real per ràdio a terra, consumirien moltes piles, molta llum, i per tant que la llum tindria, les bateries pesarien molt, i això complicaria el basto. Total, que vam decidir modificar una càmera de tal manera que fes fotos automàticament i la posarien en la seva sonda de tal manera que fes fotos a l'horitzó, fes fotos cap a baix i fes fotos cap a dalt. Tot això, naturalment, ho havien de protegir per a l'aterrada i havien de blindar-ho per a les temperatures. Després de molts mesos d'experiments, de llegir moltes coses, aquests quatre nois de Girona i el seu professor van arribar a aquest disseny. I aquesta és la sonda que van construir. Clar, ara venia la tasca més complicada, que era llançar-la. Era deixar-la dins d'un globus d'hèlio que van comprar, omplir-lo de gas i llançar-la a l'aire, i que allò anara funcionant. Per a llançar-la a l'aire van elaborar o van construir una espècie d'unitat mòbil en el cotxe del professor. Allí en aquesta unitat mòbil portaven els ordinadors, portaven bateries de sobre i van instal·lar unes antenes al sostre del cotxe per tal de seguir la senyal de ràdio que enviava la sonda. Però van tindre un problema. El problema és que se'ls va fastidiar el mòdul de ràdio. Projecte a terra. Van intentar comprar-ne un nou, no se van entendre a la tenda i no van poder llançar-lo. Es va acabar el curs. Se'n van anar tots a estudiar a la universitat perquè eren de segon de batxiller. I sabeu què van fer? Quan van acabar els exàmens de la universitat, van tornar a l'institut a acabar el projecte. Van tornar, després de tindre notes, d'aprovar la selectivitat i d'estar estudiant una carrera,
acabar una activitat que era tan apassionant, tan emocionant, que es donava igual el resultat acadèmic, que era el seu projecte. I així no ho van fer. Van demanar permís a AENA, no es pot llançar una cosa a 30 quilòmetres d'alçada sense demanar permís a AENA. AENA es va donar permís després d'uns dies i, a més, va emetre boletins per a totes les aeronaus que volaren per la zona. Van estudiar en programes de simulació a on podien llançar el globus per tal de que en els vents d'eixa època de l'any a on acabaria aterrant. Penseu que el globus, a més, portava un cordó en un paracaigudes que elèctricament cremaven el cable i soltaven el paracaigudes i caia a terra. I AENA es va donar, el llançament es va donar una zona als Montnegros on hi ha molt poc tràfic aeri. I el dia que van decidir llançar-lo, van tindre que cridar a la control de tràfic aeri de la torre de l'aeroport de Saragossa per avisar que en mitja hora llançaven el globus. Això va ser en les afores de Bujaraloz, en un pàrquing de camions de Bujaraloz. Ahí teniu una foto de que estan preparant-se per al pàrquing. Van fer les últimes proves, els últims assajos, les comunicacions, la ràdio, etc. Total, que no res, aquesta nit van arribar allí en els cotxes, van inflar els globus i el van llançar. Quan se va fer de dia, a primeres hores hi havia molta boira, però el van llançar igual. Ahí teniu algunes fotos, algunes imatges. I el globus va enlairar a tota marxa. Van pujar als cotxes i corrents, dos cotxes que portaven, corrents a seguir el globus. En les antenes recibien la senyal del GPS del globus i de l'antena la clavaven a un ordinador en un mapa de Google Maps on se representava la posició geogràfica on estava el globus. I aquest programa el van fer ells i està en internet si voleu baixar-lo. Per tant, en els cotxes, seguint en aquest ordinador, podien anar per la carretera darrere o quasi baix del globus per on anar-hi. Un problema és que als Montnegros hi ha poques carreteres. En algunes zones estan molt, molt deshabitades i, per tant, se'ls va clavar per algun lloc i van tindre algun problema. Ahí teniu una imatge de la foto del cotxe del professor. No? I això és la imatge de la NASA, de la part de darrere del cotxe del professor, amb dos estudiants en dos ordinadors instal·lats allà. Tot el software per a fer tot això el van inventar ells, el van crear ells i està baixable per internet. El software s'anava donant dades, cada 30 segons o cada N segons es donava la posició i es donava una lectura de tots els sensors que tenien. Tenien sensors de pressió, temperatura externa, temperatura interna, etc. Seguir-les va ser una odissea. I va ser una odissea perquè en un moment determinat se'ls van acabar inclús les bateries dels mòbils, dels portàtils. I van tindre inclús que demanar per favor a una casa, deixar que s'endollar els portàtils per veure les antenes si podien seguir la posició GPS de la sonda. I així no ho van fer, s'ho van deixar. També van tindre altres aventures. En un moment determinat, anaven dos cotxes, van entrar en un poble, el primer va passar, però el segon va pegar dos voltes una rotonda i es va parar la Guàrdia Civil. Ràpidament la Guàrdia Civil es va demanar els papers de tots, li van explicar, se van estranyar molt de veure un tio gran i quatre crios de batxillerat, no se van mosquejar molt, els van explicar tot el que al final se van oferir a ajudar-los a trobar-la. Però bueno, van rebutjar i van seguir en la seva història. Tot el que tenien acotada una zona, però clar, la sonda això és molt menuda, la zona on havia caigut. I, bueno, després de diverses aventures van trobar un pastor que es va dir que sí, que allà on arribàs ell havia deixat una cosa que havia caigut del cel i que no para de fer ruïdo, que assustava les cabres. Entonces l'havia deixat allà a un costat i que ara els portava, no? I efectivament, es va portar i allà estava la sonda. Eixa és la foto de la sonda, de la part tecnològica, de la part electrònica de la sonda meteorològica, tal com la van recollir. I el primer que van fer, naturalment, va ser anar a la càmera i traure de la càmera la targeta SD per veure si havia fet fotos. Bueno, això són els resultats de lo que van fer. Fotos de l'estratosfera, el Sol, com podeu veure la Terra redona, això és una simulació des d'on van llançar fins on va caure. El vol va durar dues hores, apenes, i van fer uns 40 quilòmetres per la Terra. Eixes són algunes de les dades. Quan van mirar les dades del sensor, se van donar compte que la sonda meteorològica havia pujat fins als 30 quilòmetres d'alçada, és a dir, havia pujat a 30.000 metres, a més de 30.000 metres. I, molt contents, molt feliços, se van fer les fotos pertinents i els vídeos pertinents i es van anar a casa. Missió aconseguida. El que passa és que el dia següent, ells tenien un blog on anaven apuntant les coses, el dia següent algú del grup va posar al blog que ho havien aconseguit i va publicar algunes fotos. I ahir va començar la repercussió.
la repercussió de lo que havien fet, no? Ells no tenien ni idea, però bueno, van enviar una nota als homes de la TV3 de Catalunya, que els coneixeu quasi tots, bueno, antes veiem la TV3 així, ara ja no. Ho van traure en el seu blog, va eixir un vídeo en televisió, en la 2, en la carta, però es va entrenar un periodista anglès del Telegraph i ho va publicar en Anglaterra. I a partir d'ahir va vindre el ressò ja nacional i internacional. Van aparèixer en tots els blogs de ciència, habidos i por haver. Inclús va eixir al País, de l'Institut a la Estratosfera. Podeu veure, és la mateixa fotografia. De fet, aquesta foto es la van fer al lloc on van trobar la sonda, al Ribàs, on està la sonda. Després es van convidar en algunes universitats, en la Politècnica de Catalunya, a donar alguna xerrada contant el projecte, com ho havien fet, per què ho havien fet, quines motivacions, què pensaven, etc. Bueno, si voleu buscar en internet Meteotech 08, està tota la informació. De fet, tenen un document escrit en castellà, en català i en anglès, que és una de les novel·les d'aprendre més increïbles i més apassionants que he vist en la vida. Se llitja tota una tirada, té 80 planes, però és fabulós la manera com te conten totes les decisions que van prendre, com ho van construir tot i, finalment, tot el procés de llançament i de recuperació de la sonda. També tenen totes les fotos en Flickr, publicades, tot en obert, tenen el software que van elaborar gratis per si algú se'l vol baixar i utilitzar-lo, i tenen els esquemes de tots els circuits que van impresos, que van fer, etc. I així teniu la gent. Això va ser en el 2008, com heu pogut veure. Per preparar aquesta xerrada he buscat per internet a veure què ha sigut d'aquesta gent, l'epíleg, no? Ja sabeu que les pel·lícules americanes, quan s'acaba la pel·lícula, diuen, no, fulano de tal, va ser senador dels Estats Units. Doncs, bueno, he trobat a la gent. El Gerard Marull ara treballa en Londres, en l'empresa TomTom de navegació, curiosament, mapes, GPS, satèl·lites, on és enginyer de software, però va fer la tesis en l'Agència Espacial Europea, en la, diguem, en Alemanya, no? La German Aerospace Center. El Sergi Savalls és un enginyer industrial i està treballant en una empresa, crec que de Girona, va estudiar a la Universitat de Girona i després en la Politècnica. De Martí Gasull no he trobat fitxa en LinkedIn, però he vist el seu treball final de carrera, és aquest. És un treball, nada menos, on dissenya un sistema per a detectar radiació en la central nuclear d'Ascó abans que entren persones a les instal·lacions on pot haver radiació. Si voleu, el treball final de carrera també està tot en internet, si voleu, veureu. I finalment, el Jaume Puigmiquer és enginyer, ara està en els alrededors de Barcelona, i és enginyer mecànic. D'acord? I també he buscat el professor. El professor, el 26 d'abril, va presentar una comunicació, una experiència, a un taller de robòtica que es feia en Olot. Per tant, seguix en el mateix institut, en aquest cas, presentant coses de robòtica. Vale? Primera història. Segona història. La segona història la conec més directament perquè vaig participar en ella. Es titula Vol ser amic meu. I la protagonitza aquesta noia, la Marta Torner. La Marta Torner fa un temps, fa uns anys, em va escriure i em va enviar este missatge, no? Més o menys em deia que tenia que fer un treball, que havia vist una xerrada meua per internet i si jo la podia ajudar recomanant-li software o recomanant-li algun estudi sobre xarxes socials. I jo li vaig contestar dient-li que, bueno, no era un expert en xarxes socials, però que li recomanava el llibre d'una col·lega meua i alguns informes recents que jo havia pispat per la internet, que havia vist, etcètera, no? Li recomanava el llibre de la meva companya, Linda Castanyeda, de la Universitat de Múrcia, que havia acabat de publicar en aquella època. I, bueno, va passar, mos va donar les gràcies i punto. Però uns mesos després, la Marta Torner va tornar a escriure i va enviar este mail. Va dir a la professora Linda Castanyeda, a mi i a algunes persones més que també la van ajudar. Havia acabat el treball, havia sigut molt bé, i que moltes gràcies i que mos envia el treball. Bueno, també el treball el mires, que menys, no? El treball tenia 153 planes i 22 planes, 21 plana d'anexos. El treball incloïa fins a una carta dirigida al senyor Zuckerberg, el creador de Facebook, preguntant-li coses i proposant-li que contestara una entrevista, a la que el senyor Zuckerberg no va contestar. Però era una anàlisi molt rigorós de les xarxes socials i de l'ús que en fan els adolescents. Però la meva sorpresa va ser quan vaig llegir els anexes. En l'anexe 2, la Marta plantejava un experiment que potser no té valor científic, però que té un enorme valor com a investigació.
I l'experiment consistia en una cosa molt senzilla. Es va crear un perfil fals amb una foto d'una altra persona a Facebook. Va enviar invitacions als seus 115 contactes de Facebook. Des d'un dia a les 9 del matí fins a l'altre a les 6 de la vespre, que el va borrar, assustada. I què va passar? Va passar això. Sense conèixer absolutament ningú de tots els contactes que tenia, va aconseguir 35 amistats. Va aconseguir accés a 25 murs d'informació. Va aconseguir accés a fotos i vídeos de 35 persones, dades de naixement, adreces de correu, números de telèfon o mòbils, números fixos, adreces postals completes i d'alguns, no tota, però sí la població. D'acord? De 115 peticions que havia enviat, 100 dels seus amics l'havien acceptada sense conèixer-la, sense saber qui era, ni de nom ni de fotografia. 8 després l'havien eliminada i 7 no van contestar. A les 6 de la vesprada d'aquest dia es va assustar i va esborrar el perfil. Entre les conclusions senyala pues això, que les xarxes socials no són un perill en si mateixos, però que l'ús que en fem d'elles, moltes vegades descuidat, pues sí que és perillós. Si voleu veure l'informe, està publicat també en obert en Script, que és un lloc d'internet, i està complet l'informe i els seus annexes. Quin és l'epíleg? Pues l'epíleg té dues fases. La primera és, un cert temps després, vaig tornar a saber de Marta. Marta participava en una jornada de DIM, d'un grup d'innovació didàctica de Catalunya, presentant el seu treball final de grau a mestres i a profes d'escola, i a mestres d'institut i a profes d'universitat. Però participava com a ponent. Presentava el seu treball de grau, ahí la teniu, citant a Obama. I l'última part de Marta, de la vida de Marta, és que, bueno, mos vam trobar per Twitter i ja mos seguim. Marta ara està estudiant Publicitat i Relacions Públiques en la Universitat Pompeu Fabra, de Barcelona. En el seu perfil heu vist unes lletres en xinès allà dalt, no les heu vist, espero que us ho dic jo, perquè està estudiant xinès i ara mateixa es dedica a acabar els estudis i a buscar feina. Esta és Marta Torner. Quina és la moraleja, quina és la moralitat d'aquestes dues històries que us he contat? Pues jo crec que entronquen molt bé en coses que s'han dit ja en aquesta sala, que s'han dit així damunt. La primera d'elles és que jo, personalment, crec que aquests joves no són extraordinaris. Són joves normals i corrents. L'únic és que han descobert una passió i que han treballat perseguint aquesta passió. Hi ha moltes experiències en internet de joves fent coses absolutament meravelloses. Els 3 o 4 cartells que venen ara són de les jornades d'Utopia, a les que vaig estar en Saragossa fa 15 dies. Són tots projectes fets per xiquets d'escola i xiquets i xiquetes d'institut d'Aragó. Este treballen en Ignites o esta gent de Saragossa fan curtmetratges, és a dir, fan cine, tot absolutament, des del guió fins després l'edició, muntatge i la distribució, o esta gent estudien què passa en les grulles subadultes alemanes que veuen passar per damunt del seu poble. O en este col·legi tenen un grup de teatre que es diu Clàssicos Luna. És un projecte en el que aprofiten el teatre per aprendre moltes coses, d'acord? Totes això són projectes que duen a terme professors i professores i xiquets i xiquetes normals i corrents. I d'això m'agradaria treure la moralina, no? La moralitat d'esta història. La primera és que els joves tenen ments meravelloses i que, en lloc de criticar-los tant, hauríem d'atendre més a les seues necessitats i hauríem detectar aquestes ments meravelloses i detectar quines són les seues passions, ajudar-los en les seues passions. Som els profes, en ocasions, els docents, els que de vegades no sabem treure'ls tot el partit. Cometem errors terribles. No sé si us heu fixat, però les dues històries que he contat no van de, com ho diria, eixa visió tradicional del currículum i del llibre de text on agarrem un camp que pot ser excitant, el trossegem, el descontextualitzem i en això ho escrivim i li diem llibre de text. Són projectes que tenen sentit, són objectius grans, són desafiaments, són projectes en els quals no sabem com serà el final, però són activitats o projectes que són desafiants per a ells. Projectes on una persona, com un adolescent, pot posar passió i emoció. I
Bueno, en estos projectes els detalls venen després. Penseu que cal aprendre primer a programar per fer una sonda meteorològica o llancem-nos a fer una sonda i si cal aprendre a programar ja programarem. O buscarem un company que sàpiga programar. Justet, estos projectes els he triat per una raó, perquè van quasi en contra de tot el que ens han ensenyat en les escoles de magisteri. A trossejar el coneixement, a dividir-lo en assignatures, a donar-lo a poc, a embutir a la gent, a comprovar que se saben el coneixement, a descontextualitzar-lo. Estos projectes tenen un objectiu, tenen una finalitat, i és un desafiament. Jo crec que si es plantegem reptes i es plantegem projectes engrescadors, els joves, els adolescents, respondran. I respondran per què? Per una raó molt senzilla. Perquè tenen ments meravelloses. I perquè, a pesar de tot, a pesar de lo que es critiquem, a pesar de lo que molt mal vos pareix que fan, a pesar dels tatuatges i dels piercings i de tots aquests costums que els critiquem, els joves tenen ments meravelloses. Moltes gràcies.